Bona tarda. Sé que tothom està aquí a punt per començar l'espectacle. Per molts de vosaltres ja és el segon any que ens veiem. Doncs els més grans ja porten un any i aquest primer trimestre. Els teniu allà, molts d'ells, que miren així. Què? Comencem o què? Comencem. Els altres fa 3 mesos. Doncs aquí ja veurem que treballen junts i veurem aquest esforç que han fet, que és un esforç que no ve d'una sola assignatura, sinó que és un esforç que s'ha vist des de diverses assignatures. S'ha vist des de la música, s'ha vist des del dibuix, anglès, català, etc. I bé, jo només soc aquí per començar a posar un poc de silenci, sobretot donar-vos la benvinguda. Els que és el primer cop que ens veiem, espero que això duri aquests bons 4 anys que ens anem veient cada any. I pels altres, bé, ben trobats. Comencem! Bona nit a tothom. Avui ens trobem en aquest petit teatre de la Bressada del Soler amb els nostres pares i professors. Per a alguns de nosaltres és el nostre primer any al col·legi, per a altres és el seu segon any. Sigui com sigui, el Col·legi de la Bressada del Soler és una realitat ferma. L'espectacle que us presentarem ara ha sigut elaborat per alumnes i professors i esperem que us agradi. En primer lloc, l'obra de teatre El misteriós assassinat, interpretada per una part d'alumnes de 6ena i de 5ena, treballada dins la matèria del català. En segon lloc, la secció musical amb la cançó Obeint d'Ascens amb la flauta dolça, interpretada per alumnes de 6ena i de 5ena, treballada cantada a l'anglès. Aquesta part de l'espectacle ha sigut treballada dins les matèries següents: l'anglès i la música. Seguidament, els alumnes de 5ena en l'apartat de cançó varen escriure diferents lletres amb músiques actuals, respectant les bandes instrumentals i amb ajuda de l'ordinador. I ara ens oferiran Papi Chulo. Ara disfrutarem de la darrera part de l'espectacle amb l'obra Els joves, escrita íntegrament pels alumnes de 5ena i interpretada pels alumnes de 5ena i de 6ena. El seu estil és molt actual i molt real. L'obra de teatre conté una cançó amb ritme i lletra dels alumnes de 5ena. No són professionals, però el nostre esforç ha sigut i és constant i és per això que arribem a memoritzar, cantar, interpretar, prendre un instrument i compondre. Ens agradaria que la ballada d'avui sortís molt bé, però ja se sap, és en directe. Esperem que si ens enganyem us ho tindreu en compte.